L'accentuació en català. Quan he d'accentuar una paraula, hi ha unes normes que ens ajuden a saber quan cal accentuar. Primer de tot, has de recordar que els accents s'escriuen sobre les vocals tòniques d'una paraula i ajudar-nos així a pronunciar-les bé. Hi ha dos tipus d'accents. Els accents oberts, que seria el que recau sempre a la A, i els accents tancats. Ens trobem que la E i la O a vegades porten accent obert i a vegades el porten tancat. Tanmateix, la I i la U porten sempre l'accent tancat, mentre que la O a vegades obert, a vegades tancat. La E a vegades tancat, a vegades obert. Però anem a veure, quan hem d'accentuar? Quan porta una paraula accent i quan no en porta? Has de saber que això depèn d'algú molt concret, si la paraula és aguda, plana o esdrújula. Cal seguir 3 passos. Fixem-nos-hi bé. Primer, separen sempre les síl·labes. Següent, identifica la síl·laba tònica de la paraula. I a partir d'aquí, segueix les normes, si és aguda, plana o esdrújula. Per això, recordem les regles d'accentuació, les seves normes. Les agudes s'accentuen quan acaben en vocal més S, as, es, is, os, us, en, in. I molt important, recau sempre la síl·laba tònica en la última posició, com és el cas de sabó. Anem a les planes. S'accentuen totes aquelles que no acaben en vocal, que no acaben en vocal més S, as, es, is, os, us, en en o en in. I la síl·laba tònica està sempre en la penúltima posició, com és el cas de cèrvol. En aquest cas la E seria oberta. I finalment trobem les esdrújoles que s'accentuen sempre. Ho recordem? Anem a veure alguns exemples. Tenim la paraula dofí. Penseu. Seguiu els 3 passos i comprovem. Dofí. Hem separat amb síl·labes, 2 síl·labes en aquest cas. Identifiquem la síl·laba tònica que és fi. Finalment, comprovem que és aguda. Acaba en vocal, efectivament. L'accentuem. Seguim amb un altre exemple. Pelicà. Penseu. Separem amb síl·labes, identifiquem la síl·laba tònica, en aquest cas és la última, està en la última posició, per tant, acaba en vocal, última posició acaba en vocal, posem accent. És una A, per tant, l'accent obert. Seguim. Tigre. Uns minutets per pensar, identifiqueu-la, seguiu els 3 passos, comprovem. Efectivament, tigre, 2 síl·labes, la tònica és tigre, és plana i no l'accentuem perquè acaba en vocal. Finalment, àguila. 3 síl·labes, identifiquem, és esdrújula, acaba en penúltima síl·laba i
Com que s'accentuen totes, l'hem accentuat. Perfecte, doncs. Espero que us hagi quedat una miqueta més clar i seguim repassant. No us oblideu, seguiu sempre els 3 passos abans d'accentuar una paraula. Fins una altra.